Bon dia, dinàmics. Benvinguts a Dinàmic Gimnàs Vic. Avui és dijous i farem aquesta sessió d'entrenament global de nivell alt. Penseu que són sessions pensades per adults i gent gran i que les heu d'adaptar a les vostres necessitats. Si veieu que el nivell és massa intens o al contrari és poc, jugueu una mica amb les càrregues, amb el nombre de repeticions, amb la velocitat d'execució, etc. Per fer aquesta sessió necessitem un matalàs, unes quantes peses i, sobretot, també una mica d'aigua i ganes d'entrenar. I comencem, doncs, amb uns exercicis de mobilitat portant els braços cap amunt i baixant-los. Sí, som-hi, vinga, amunt i baixa. Ens hi posem i som-hi, som-hi. 4, seguim, vinga. 5, molt bé, 6, 7, 9 i 10. I queda't i fas un pas endavant i un enrere. Vinga, lleuger, que anem activant també les cames. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't. Torna a pujar i baixar braços. 1, amunt, vinga. 2, panxa forta, esquena llarga, recorda, controla, no llencis els teus braços, acompanya'ls. 6, 7, 8, 9, cama esquerra, som-hi, davant. 2, 3, 4, va, seguim. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Queda't aquí, braços amunt cap al costat i baixa pel costat també. Som-hi. 1 i a baix. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Fem el pas lateral ara, anar i tornar. Només estem escalfant, anem activant aquests músculs, anem activant aquests punts articulars, augmentem freqüència cardíaca, activem sistema circulatori i el sistema energètic també. Tots els sistemes desperts. Va, que farem feina. Molt bé, nois. Així m'agrada que us veig, que us aneu incorporant a la sessió. Perfecte, queda't. Un braç i l'altre. Aquí, un i un. Vinga, som-hi. Dos, dos, tres, tres. Seguim, vinga. Quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. I queda't i punteja. Un i un. Dos, dos. Va, lleuger. 3, 4, 5, 6, 7, 9 i segueix un braç i altre, 1, 1, 2, 2, seguim, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I punteja al costat. 1, 1, 2, 2, 3, 3. Segueix. Vinga. I queda. Molt bé, anem a fer cercles amb els braços cap endavant, com si nedessis. Som-hi, vinga. 3, 4, 5. Fes cercles endarrere, vinga. 1, 2, 3, 4, 5. I queda't, enfila un genoll i l'altre. Un i l'altre, vinga, amunt.
3, 4, 5, 6, 7 i 8. Molt bé, perfecte. Enfila espatlles i cercles endarrere. Segueix encara. Perfecte, queda't. Cames separades, també genoll al mig. 1, 2, vinga, segueix. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I queda't. I segueix amb cercles. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i deu. Perfecte, molt bé, queda't aquí i des d'aquí vas al costat i torna. I a l'altre, som-hi, vinga. A un costat, torna i a l'altre. Vinga, dos més a cada costat, controlant l'esquena. I queda't i fas puntetes. Un i un. Som-hi, vinga. Un, dos. Estira bé el taló quan baixis, que notis estirant una mica el bessó també, eh? Set i vuit. Perfecte, queda't aquí. Fem un estirament dinàmic, però mira, des d'aquí avança tan lluny com puguis, endavant, endavant i cap avall. Busca el punt màxim en tot el recorregut. Bé, agafa't al darrere i de nou enfila el teu punt màxim. I vés tornant. Agafa't de nou aquí davant, empeny avall i cap endavant. Vés notant l'estirament darrere les espatlles. Baixa un braç, tomba al costat, fes un cercle per davant. L'altre costat, cercle per davant. I des d'aquí vas encorbant vèrtebra, vèrtebra. Vés deixant caure els braços. I allà on t'arribis, aguanta l'estirament. I a poc vas estirant les cames, vas estirant les cames. I de nou doble-les i vés enfilant, a poc, a poc. Molt bé, noiets, doncs anem per començar la sessió, anem per seguir la sessió. Recordeu, aneu-vos hidratant durant la sessió, és important, i més ara que ja comença a fer caloreta. Així doncs, començarem amb un bloc de les nostres estimades sentadetes. I esplits laterals, esplits, etc. Fem un bloc de cames important. Des d'aquesta posició, cames separades a l'amplada de les caderes. Si algú vol fer amb càrrega, imaginem que volem augmentar una mica la intensitat, doncs podem agafar les peses i treballar amb les peses agafades. Dit això, anem a fer una sentadeta bàsica. Primer de tot, repassar la tècnica de la sentadeta. Recordeu, a l'articulació del turmell no hi ha d'haver moviment, per tant, aquesta part del genoll fins al turmell pràcticament no es mou, pràcticament no es mou. El que sí que fem és flexionar genoll i cadera, portant, desplaçant la cadera cap endarrere, sí? No desplacem genoll endavant, per tant, aquí estaríem movent el turmell. Desplacem la cadera endarrere i ho fem mantenint la panxa amagada i el pubis cap a la cara, aquí. Sí? Fixa't, relaxa espatlles, alinea el crani. Va bé per saturar-se un moment i mirar si estem fent ben feta la tècnica. Quan ja la tenim, ja enllacem amb les sentadetes en moviment. Som-hi, doncs, preparats, i una, sentadetes bàsiques, dues, tres, quatre, seguim, cinc, sis,
10 més. Recull bé la musculatura al pujar. 1, 2, 3, 4, segueix tu, segueix. 5, 6, 9 i queda't a dalt, queda't a dalt. Molt bé, jo ja estic amb els efectes primaverals, no sé si us passa a vosaltres. Uf, va, seguim, sentadeta, puntetes, sí? Per tant, sentadeta i quan arribo a dalt marco puntetes, com per separat. Seguit, però un exercici i l'altre. Som-hi, una i puntetes. Recorda, quan facis puntetes, no facis cops d'esquena, manté la panxa amagada, glutis apretats i segueix. 6, 7, 8, vinga, segueix, 9, va, 10 més, marca bé puntetes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. Seguim amb puntetes, perdó, seguim amb sentadeta, però farem menys recorregut. Faré sentadeta i no pujaré del tot. D'acord? Som-hi. 1 i aquí. No et quedis aquí. Aquí. Som-hi. 1, 2, 3, poc a poc. 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més, segueix. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, flexiona la cadera, 8, 9 i 10. Molt bé, seguim amb sentadeta i ho farem ara. Sentadeta, genoll amunt, som-hi. 1 i 1, canvia de cama, 2, 2, 4, seguim, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més, seguim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. I ara farem sentadeta, pas endavant. O sigui, pas endavant, sentadeta, eh? Pas, sentadeta, torna enrere, amb la cama dreta. Som-hi. I un, i torna. Dos, torna. Tres, quatre, cinc, sis, set, 8, 9, baixa bé la sentadeta, i 10, canvia de cama, cama esquerra, som-hi, vinga, 1, i torna, 2, torna, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Queda. Farem el mateix, pas lateral, sentadeta. Som-hi, pas lateral, sentadeta i torna caminant. Som-hi i una i torna. Marca bé la sentadeta. Bona tècnica, sobretot entretén-te un momentet. 4. Corregeix la teva tècnica, vinga. 5. 6, 7, 8, 9 i 10. Queda't aquí que anem ara cap a l'altre costat, el mateix. Som-hi i 1 i torna, 2, torna, 3, 4, 5, 6, 7,
9 i 10. Queda't des d'aquí, sentadeta, abductor, sentadeta, abductor. Canviant de cama, som-hi, sentadeta i 1, 2, aleta l'esquena quieta, no facis cops d'esquena, manté aquest eix central del cos alineat, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. I farem una sentadeta rebot a baix. Ens quedarem en aquesta posició de sentadeta i aquí. Sí? Preparats? I 1, 2, 3, 4. Segueix. 1, 2, 3, 4. 10 de regal, va. 1, 2, 3, 4. I 10. Molt bé. Estira una mica el quadríceps. Agafa't la cama. Mentrestant, efecte primaveral. Canviem de cama, doncs. Estirem una miqueta, eh? No busquem enlentir el múscul, busquem relaxar-lo una mica per seguir. Perfecte, molt bé. Ara necessitarem el matalàs i les peses abans, però bevem una miqueta i seguim. Vinga, vinga. Agafeu les peses i ens estirem panxa en l'aire. Anem a fer un bloc de pectoral i ho farem amb exercicis panxa en l'aire amb peses i també amb flexions de braços. Des d'aquesta posició, col·loca l'avantbraç perpendicular al terra, els canells alineats. Molt bé, fixa't en tots els punts del teu cos. Peus paral·lels, genolls separats a l'amplada de les cadires, panxa forta, l'esquena ben recolzada al terra, crani alineat. Des d'aquí estira i doble. A la línia del pit, mira, som-hi. Una, dues, tres, quatre. Intenta no picar al terra per rebotar i ajudar-te d'aquest impuls del rebot, eh? Puja a base de força. Encara 10 més, seguim. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, 10 finals. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, 9 i 10. Queda't aquí, estira els braços, separa els lleugerament del terra i encorba el tronc. Amaga la panxa, baixa espatlles, encorba el tronc, però les espatlles amb intenció d'apropar-se al terra. Treballem aquí l'abdominal, has de notar, el recte abdominal, si no encorba una mica més. Encara 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i baixa. Molt bé, estira braços aquí, dibuixa una abraçada i tanca. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Va, 10 més, seguim. 1, 10 finals. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Perfecte. De nou, posició dels braços lleugerament separats del terra, encorba el tronc, amaga panxa. Queda't aquí. Mira endavant, no miris cap al cel.
Bé, deriva tota la força a la panxa, també el pubis ilianus apretat endins, encara 10 segons finals. I anem baixant. De nou, estira els braços al cel, les mans que es mirin entre elles. I mira, al baixar, gira. I torna a girar al pujar. Sí, les mans aquí dalt es miren entre elles, gira al baixar i gira al pujar. Som-hi. Un. Dobla els braços a baix. Recorda mantenir els canells alineats, la mà alineada a l'avantbraç. Fixa-t'hi. 8. 9. Va, encara 10 més. Seguim. Un. Dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, encara 10 finals, va. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. I 10, i un últim cop, aquí, panxa forta, aguanta aquesta posició. Encara 10 segons finals, vinga, va. Perfecte. Seguim amb aquest exercici de pectoral. El que farem ara és fer aquesta posició. Sí, les mans miren cap a les nostres cames, els palmells de les mans, però aquest cop ho farem a la línia de les espatlles. Sempre us dic que ho fem a la línia del pit, ho farem a la línia de les espatlles i aquí dobles i estires. Som-hi. Una, dues, en fem 20 aquí. Tres, quatre, cinc, recorda, no rebotis. Sis, set, vuit, nou. Encara 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Baixa braços i aquí. Obre espatlles, amaga panxa. Deu segons finals. És baixant. I ara ho farem a la línia de sota el pit, El mateix exercici, un. Ja per acabar aquests exercicis, tres, també en farem 20 repeticions. 5, 6. Recorda, no és a la línia del pit, sinó per sota el pit. Encara 10 més. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. I 10, perfecte, molt bé. Deixem les preses i ens posem de genolls. A poc, no tinguis pressa. Seguim aquí de genolls. Col·loquem les mans a fora del matalàs. I des d'aquesta posició, mira, genolls separats a l'amplada de les caderes, el pubis cap a la cara, la panxa amagada i el crani alineat. Fixa't, és el pit que va enmig de les mans, no al cap, aquí, sinó pel cap aquí al davant i és el pit que baixa al punt mig entre les teves mans. D'acord? Som-hi? I una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, encara 10 més, seguim. I una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou i 10. Perfecte, queda't aquí. Anem a combinar-ho amb planxes, aquest treball. Estira braç i cama contrària i queda't en aquesta posició de planxa. Allarga bé el teu braç, allarga bé la teva cama i queda't aquí. Va, encara 10 segons més. Estira bé el braç i la cama, vinga. Segons finals, va. Fixeu-vos que estem fent les sèries una mica més llargues, que fem en el nivell mitjà.
Per tant, aquesta és una bona manera també d'augmentar la intensitat de treball o de disminuir-la, augmentar o reduir el nombre de repeticions. Canviem de braç i de cama. Allarga, panxa forta. Encara 10 segons. Vinga, 5 segons finals. I perfecte. Molt bé. De nou col·loquem les mans fora del matalàs i des d'aquesta posició estira una cama. Queda't en aquesta posició de cama estirada. Recorda, amaga panxa, puguis a la cara i flexiones i estires un. 2, 3, 4, seguim, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més, seguim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i canvia de cama, allarga l'altra, i vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, encara 10 més, seguim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, molt bé, relaxa una mica els teus canells i encara fem una última sèrie de pectoral. Des d'aquesta posició de mans a l'amplada i alçada de les espatlles, vas a un costat, flexiones i a l'altre. Som-hi, va, panxa forta. Un i un. I dos i dos. I tres. Tres. Quatre. Pots impulsar-te una mica si vols treballar una mica més. Cinc. Sis. Sis. 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10 i 10. Molt bé. I fem una última planxa per donar per acabat aquest treball de pit i, evidentment, treballen altres grups musculars, com us comento sempre. Bé, estira les teves cames i queda't en aquesta posició de planxa, panxa forta, i mira, des d'aquí, sense moure per res la cadera, de cadera en amunt no hi ha moviment, flexiona la cama al costat i l'altra. Fins a 10, som-hi. 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Assegura't de que no mous l'esquena, quan fas aquest exercici. I a poc ens anem incorporant. Sí? Molt bé. Bona feina, aquí al terra. Ara partem el matalàs. De nou ens posem dempeus. Anem a estirar una mica el pit i ho fem posant la mà a la paret. I gires. Sí? Aguanta aquesta posició d'estirament. Decideix-te amb tu. Tan bonica que és la primavera, però porta al·lèrgies. Molt bé, seguim. L'altre braç. Estira bé el pectoral. Perfecte. Fantàstic. Anem a treballar els splits. Sí? També, de nou, podeu fer amb càrrega o sense, com vulgueu. Si voleu treballar més intensament, agafeu les peses i el fem amb càrrega. I si no, doncs ho fem sense. Des d'aquesta posició dempeus, recorda la tècnica de l'split, avances la cama, la passa tan llarga o tan curta com tu vulguis treballar, com vulguis fer intens o no l'exercici. Si el vols fer més intens, la passa més llarga.
Fixa't, el pubis baixa cap avall, no se'n va endavant. Si se'n va endavant, mira què fa el genoll. No, el pubis baixa al mig, entre les dues cames, centrat. D'acord? I torno enrere. Sí? Cama esquerra i un. I torna. Vinga, dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. 9 i 10. Fes el mateix a dos temps. Mira, 1, 2, torna. Què fem aquí? Fer que la cama s'hagi d'impulsar per tornar, eh? Fem una frenada i la cama ha de fer força per poder tornar. 5, 6, 7, 8, 9, i 10. La mateixa cama. Davant, equilibri. Davant, equilibri. Recorda, no comencis mai una acció en unes circumstàncies de desequilibri. Si veus que et desequilibres, pares un moment, et reequilibres i t'afegeixes a l'exercici, d'acord? Aquí i equilibri. Equilibra't. No facis el següent passa. Primer equilibra't. I ara fem la següent passa. 1. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 9 i 10. També el fem a dos temps. Mira, 1, 2, equilibri. 1, 2, 2 segons aquí també. 1, 2, 1, 2, un, dos, un, dos, molt bé, nois, l'altra cama, a un temps, som-hi, un, i torna, dos, tres, quatre, segueix, vinga, cinc, 6, 7, 8, 9, perfecte, dos temps, 1, 2, tornes, 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. A un temps, vaig, equilibri, vaig, equilibri. Som-hi. 1, equilibri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Avances, 1, 2, equilibri, 2, 1, 2, 2, 2, 1, 2, 3, aguanta dos segons a cada posició, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, perfecte. Tornem a matalàs, doncs. Ara ho farem de genolls, sí? Beu una mica d'aigua abans, recorda, vés-te hidratant. I ens hi posem. Mireu, des d'aquesta posició agafem una pesa i descansem l'avantbraç al terra. Cos enganxat al cos, estira i flexiona. Fes braç i cama contrària. Som-hi. Una, dues, tres, quatre, segueix. Cinc, sis, set, vuit, nou, va, deu més. Un, dos,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 finals, som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Què tal? Canviem de braç i de cama. Som-hi. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5. Estira bé el braç. Estira bé la cama. Vinga, treballa consciència. Glutis, tríceps. 3, 4, 5, 6, 7. Va, encara 10 finals. Som-hi, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Perfecte. I seguim aquí mateix amb una planxa, amb l'avantbraç al terra. Des d'aquesta posició estires una cama, estires l'altra. Allarga el teu cos. Mira, alinea el crani, les espatlles alçada en plada de les colzes, els colzes estan en plada de les espatlles i queda't aquí. Deu segons finals. Allarga bé el teu cos. Vinga, panxa forta. Vés baixant. I gira't al costat. Molt bé, nois. Des d'aquí, puja i baixa. Som-hi, panxa forta, va. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou. Queda't a dalt. Un, dos, tres. Aquí, deriva la força, el gluti mig, abductor, Puja i baixa. Un, dos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aguanta dalt, vinga, 1, 2, 3, 4. Puja i baixa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aguanta dalt. 1, 2, 3, 4. I perfecte. I la cama de sota. Farem el mateix. Puja, baixa i aguanta. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aguanta dalt. 2, 3, 4. Puja, baixa. 1, va, vinga, vinga. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, aguanta dalt. Puja bé la cama, va. I puja, baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i aguanta dalt. Molt bé, molt, molt bé, molt bé. Seguim, afegim una planxa i després fem l'altre costat. De nou col·loquem l'avantbraç al terra, estirem bé les cames, panxa forta. I mireu, des d'aquí, sense moure la cadera, mantenint la cadera en el mateix punt i amb l'alic amagat, topo genolls i estiro. Som-hi. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, va, 10 més. 1, manté la cadera al seu lloc, panxa forta. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 últims, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, noiets, perfecte. Anem a l'altre costat.
Engirem. I aquí. Vinga. Puja, baixa, recorda. I ens quedarem a dalt. Farem puja, baixa 10, aguantar dalt 10. Sí, melic amagat de nou, pubis una mica inclinat cap a la cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Puja baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i queda't a dalt. 1, 2, 3, 4, 5. I puja baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I queda't a dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. La cama de sota. Puja baixa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, queda't a dalt, 2, 3, 4, 5, puja baixa, 1, 2, 3, 4, 5, i queda't a dalt, 1, 2, 3, 4, i puja baixa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, queda't a dalt, 1, 2, 3, 4, molt bé, molt bé, noiets, anem a fer uns quants abdominals, abans ens hidratem. Déu-n'hi-do, com es nota ja la temperatura, eh? Perfecte. Doncs va. Anem a treballar una mica aquests abdominals. Sí? I des d'aquesta posició, recorda, mans darrere el clatell. Les mans són una base de recolzament. No empenyen el cap. És més aviat el cap que es descansa sobre les mans. De manera que quan encurbo el tronc, mantinc les espatlles ben obertes i els colzes oberts, i el cap descansa una mica la càrrega sobre les mans. Sí? I baixa. Treu aire al pujar, amaga el melic, apreta pubis aquí dalt també, i baixa, inspira. Som-hi. Treu, inspira. 2. Poc a poc. 3. 4. Queda't un moment a dalt, eh? 5. 6. 7. 8. 9 i 10 i queda't a dalt i rebots 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Torna a pujar i baixar lent. 1 i baixa. 2. No descansis a baix. Queda't a dalt, però a baix no descansis. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I rebots, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, encongeixo una cama i el tronc i l'altra. 1 i 1 i 2, 2 i 3, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I queda't. I fem el mateix a banda i banda, creuant a un costat
I a l'altre, encongint una cama i l'altre. Som-hi, un i un. I dos, dos. Tres, obre bé els colzes, amaga bé la panxa. Quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Perfecte, estira braços i cames, queda't en aquesta posició d'estirament i anem ja tornant a la calma i estirant una mica els músculs. Ves baixant sistema respiratori, sistema circulatori. Molt bé. Anem tornant, braços, creu una cama sobre de l'altra i estira bé el glut i ajuda't amb les mans. Queda't aquí i recorda que es notis l'estirament al glut. Canvia de cama. Va, segueix. I ves tornant, ajunta les plantes dels peus i separa genolls. Manté la part baixa de l'esquena a prop de terra i queda't aquí notant l'estirament a la part interior de la cuixa. Relaxa espatlles, alinea el crani. Braços en creu, toma les cames cap a un costat i el tronc i el cap cap a l'altre. Queda't en aquesta posició d'estirament. De costat, tomba cap a l'altre costat i queda't aquí estirant. Ve relaxant, permet aquests moments d'estirar amb tranquil·litat, de tornar a la calma, de deixar que el múscul recuperi la seva longitud inicial. Ves tornant, gira't de costat i a poc enfiles la cama i t'agafes, porta el taló cap al cel i queda't aquí. Doble per darrere, agafa't la cama, porta-la cap endarrere, recorda la cadera es queda quieta, és la cuixa la que va endarrere. Tornant, a poc, canvia de costat. I agafa la cama cap al cel. Recorda que l'objectiu dels estiraments ara al final de la sessió és simplement tornar el múscul a la posició de repòs. Però si notéssim que hem de treballar més la flexibilitat en algun grup muscular o que ens fa falta per descarregar més la musculatura, aleshores t'hi has d'entretenir més. Si és un grup muscular en concret, doncs, fent més exercicis d'estirament d'aquell grup o de més llarga durada, i si és general, doncs pots agafar una sessió d'estiraments i fer-la al complet. Però en tot cas, els estiraments per guanyar flexibilitat han de ser molt més llargs per grup muscular. Ara tan sols tornem el múscul a la posició de repòs. Agafa la cama i porta-la cap endarrere.
Fem un entrenament de la flexibilitat, però de base. Sí, després sobre les necessitats de cadascú hem de treballar més cada un dels aspectes que ens fa més falta, eh? I anem tornant, a poc ens asseiem. I estirem una mica la cervical, relaxa espatlles. Anem acabant amb aquests exercicis d'estirament de la part alta de l'esquena i coll. Canviem de costat. I braços endavant, espatlles avall, la barbeta al pit. Molt bé, noiets, doncs fins aquí aquesta sessió d'entrenament global de nivell més alt. Espero que us hagi agradat i ens veiem d'aquí una estoneta a les 10 per fer una sessió d'entrenament global de nivell mitjà. Moltíssimes gràcies.